Que asco! Avui he fet a Kevin, tio. Però què ha passat aquí? L'he liat tirant les entrades. Vamos! Bueno, No estava bé. perquè no ho vegeu, No, liat perquè una no ho mica vegui, amb la intro. I qui vegi el guió, pel forat. I jo tiro, doncs pel forat. I el Kevin, què asco? Bueno, avui hem fet dels dos. No, jo he tirat correctament pel forat. I dic, sona, què ascou? Què? Què? Què saco? Bueno, doncs fem que es cou. Pues què ascou? Ja Ja està, ja hi som, és igual. Has vist o no? Ja està, ja estaria. Ja està. Tu diràs, Bueno, què ha passat? què ha passat? A les xarxes socials, en Twitch, parlem dels Eslan, els premis als streamers i tot això. Bueno, sí, que no en Que es representa fa- perquè si no seria Eslacat. Eslancat. Eslan, sí. Eslancat. Però bueno, no hi som. No hi som. Ja hi serem a la festa de CreaFest. Bueno, ja intentarem treure el Intentarem. cap, el Saga, no ens donaran cap premi, evidentment, però intentarem treure el cap a veure què. Bueno, per l'any que ve. Aquest és el nostre esdeveniment. Per l'any que ve, ja veuràs. Per l'any que ve, ja veuràs. Doncs digues, què ha passat? Bueno, perquè es veu que els premis que dos dels més grans del món de l'streaming, Sí, de l'streaming. streaming i el Three Woman, van dir un comentari una mica, sí, no despectiu tampoc, però bueno, per la seva manera de ser, vale? Expliquem. Qui els Els organitza, premis- els Eslan ho va organitzar per primer cop en Negret, val? I ho va fer-ho a Barcelona, perquè era els premis que es feien a la comunitat hispanoparlant. Vale. Què passa? Que ara aquest cop s'ha fet a Mèxic, que ja està bé. Hosti, que van fer-ho per la de la música, no? De veritat. Sí, van fer-ho a Barcelona. Sí. Però aquest any es fa a Mèxic. No ho sé on, tampoc aquí. I per molt que em diguis a Hammerskaico, no tinc ni idea, saps? Vull dir... Això es menja? Això se come? Ha ficat dintre el burrito, no sé si ho has vist mai. Bueno, es fa a Mèxic i, bueno, tant Auron com en Rubius van treure un comentari una mica fora de context, poder, de que... Sí, una mica exagerat. La gent no ha tret una mica de context. Una mica de context. Tampoc eren les maneres de dir-ho, poder, no? O sigui, poder... Clar, O són no, persones... no era el moment, era massa recent. Sí, a part que són persones que estan tantes hores en públic que és normal que algun comentari una mica més normal... Si amb nosaltres en una hora ja ens caguem, imagina't gent que passa 4 hores o 5 hores Clar, hi seguint ha un al dia. moment que deixes de fer streaming i ficar-te en el personatge que tu ets i tornes a ser una mica més com tu, saps? I poder en aquell moment dius, hòstia, quin pal, tio, anar ara fins allà, saps? Sí. Em comenten per línia 1 que els Premis Eslan es fan a la ciutat de Mèxic. Com? Que em comenten per línia 1, línia 1, correcte, efectivament, que els Premis Eslan... Joder, és que estem prosperant tant, tio. Ja tenim tot ple de redactors aquí ajudant. Bueno, perquè vosaltres no ho veieu, perquè darrere hi ha com uns despatxos que tenim tota la redacció a rebentar. Comenten que els Premis Eslan es fan a la ciutat de Mèxic. Vale. Bueno. Pots dir on? Perquè em sembla que no... No, ciutat de Mèxic. Ciutat de Mèxic. Però on? On l'has dit? A la ciutat de Mèxic. Vale, ja està, per si ja queda clar, Ah. perquè m'ha dit 3 cops. Espera, un moment. Però Mèxic és una ciutat? No, No. és un país, però a la ciutat de Mèxic sí. Vale. Bueno, el comentari era aquest, vale? Que van dir, hòstia, quin pal anar fins allà. Clar, l'any passat, que es va fer a Barcelona, streamers de Mèxic, Bueno, van viatjar fins aquí. De tot Latinoamèrica, vull dir... Bueno, de Mèxic, d'Argentina, que hi ha un colló. d'Argentina també, de Xile, suposo, Mhm. van viatjar fins aquí pels premis. Clar, que suposa que això, els dos més grans que tothom segueix, tant de l'Atam com d'aquí, Mhm. que diguin, hosti, allà hi ha quin pal, a menjar burrito. Papa. Va, això va ser una hòstia per ells dos, Mhm. i bueno, va sortir la polèmica de per aquí. Bueno, és que Què l'Àlex creieu? del Capo la valia bastant gran, eh? Què Allà va dir? jo crec que va ser el més gruller, potser. Sí, què va dir? Sí. Vull dir que, bueno, allà no pots sortir pel carrer perquè si no... Bueno, no poden escriure al xat perquè si no reben... Estan intentant esquivar punyalades, no sé, diu... Oh, tio! Tio, arregla-ho més. Vull dir, Però aviam. era massa fresc, Saps què passa? Sí, saps què passa? Que hi ha molts de streamings que ja es fan conya així. Sí, vull dir, és molt... Bueno, Es perquè fan té humor. el seu públic, I- saps? I ara i la gent es riuen. pensa que... I arriben, No, i ara tio, què passa? Que ara 100%. per aquesta acció... No vull defensar-ho, perquè a veure, No. no és Latinoamèrica no és un
un lloc molt segur, no ho sé, ho desconec, jo parlo des del... Bueno, però no, però és com tot, són ciutats i... Hi ha zones, tu ves zones. a zones de Catalunya, no vull dir que zones, perquè podem fer collon un merder, Però bueno, perquè et pilla més a prop, Ves a Barcelona per la Rambla, al vespre, aviam què passa. O a la Mina, o barris així xungos, que vas allà i... Jo, que volia evitar-ho dir, i en què a la piscina. Espera't, que intento arreglar-ho. Però quan que la mina s'ha arreglat molt, Bueno, sí. Ara has jugat a Minecraft. Que ja no... Sí. Ara ja estan allà... Pica pedra. Correcte, estan allà... No. Bueno, tu ara estarà un diamant. Doncs mira, ojalà. Bueno, si vas amb diamants, si et veuen diamants t'atraquen. Doncs, bueno... Va, prou, que posem el pal de la gallina, tio. Que ens anem nosaltres, tio, i no tinc res. El problema és en Kevin. Jo no sé. No, fora conyes. Res, tu. A veure com va evolucionant i a veure com la gent que decideix els streamers. I anirem, ara sí, a pel forat. Vale.